Menjar saludable no és menjar verd. També et pots engreixar menjant sa si comets els errors que et comentaré tot seguit. Abans, un exemple. No fer-ho bé és com regar una planta cada dia, però amb aigua salada. Ho fas amb la millor intenció, però la vas matant a poc. Ara sí, aquests són els 5 errors que et volia comentar. 1. Comptar només calories. Enfoca't també en la qualitat, més verdures, proteïnes i greixos bons. 2. Eliminar grups d'aliments sense motiu. Mantén varietat, excepte si el teu metge t'ha dit el contrari en cas que tinguis alguna patologia, per exemple. 3. Confiar en els productes light. Llegeix sempre les etiquetes abans de comprar. 4. Oblidar la hidratació. Una opció general. Divideix el teu pes entre 10. Aquests són els gots d'aigua que hauries de beure cada dia. Si peses 70 quilos, 7 gots. Si peses 90 quilos, 9 gots. I 5. Copiar dietes d'altres. Escolta el teu cos i adapta la teva alimentació. Cada persona és un món. I per tancar un altre exemple, no fer-ho bé és com anar al gimnàs cada dia i aixecar la barra sense posar-hi pesos. Ja pots aixecar-la 100 vegades, que no canviarà res. Vols començar a menjar de veritat sa i notar el canvi? Segueix-me i aprendràs a evitar trampes que frenen el teu benestar.